La tecnologia és com el foc. Si l'utilitzem en contenció, doncs pot ser molt útil. Si se surt dels seus límits, pot fer molt de mal. Aleshores, el que passa és que les tecnologies més potents que tenim avui en dia poden fer molt més mal. Això arriba a l'extrem que en una enquesta que es va fer a 738 experts en intel·ligència artificial l'estiu passat, la meitat d'ells deien que el desenvolupament de l'anomenada intel·ligència artificial pot portar a l'extinció de tota la humanitat. Imagina què significa això. Estem parlant que la teva feina pugui comportar la mort de 3 o 4 persones. L'extinció de tota la humanitat, que ara són 8.000 milions de persones. Aleshores, aquestes tecnologies les estem desenvolupant alegrement, pensant, mira, ja ho arreglarem, si generen algun problema, una nova tecnologia sortirà per arreglar-ho, però l'experiència, si ho mirem, és que no. Aleshores, el resultat net de les xarxes socials i de totes les noves tecnologies digitals que van aparèixer com una promesa d'empoderament i de llibertat i que ens donen un accés fantàstic, immediat a molts coneixements i a moltes comunicacions, però el resultat net, què és? Addiccions a moltíssimes persones, joves i adults, pèrdua d'atenció, i hi ha molts estudis que mostren pèrdua d'empatia i fins i tot d'intel·ligència en general. La intel·ligència artificial no és intel·ligència. És tan intel·ligència com una flor artificial és una flor. Una flor artificial la veus a 20 metres, dius, ui, que bonica. T'acostes, l'olores, la toques i dius, no, això no és cap flor. Aleshores, la intel·ligència artificial fa veure que és intel·ligent. Però si tu li poses un poema de mossèn Cinto Verdaguer i que te'l tradueixi a l'anglès, segurament farà un disbarat com una casa. Però suposant que traduís alguna cosa bé, no ha entès el que ha traduït. O sigui, si un vers parla de pluja i allà li posa rain, la màquina no té idea de què és la pluja. Mai ha caigut la pluja a la cara, mai ha sentit l'olor de la pluja en el bosc després d'una tempesta. Aleshores no sap el que està dient, no sap el que fa. Intel·ligència implica entendre, consciència, experiència. La màquina mai no podrà tenir enteniment, experiència, consciència. Per molt que compliquem totes les connexions electròniques, etc. És una cosa de principi. El que aquestes tecnologies estan fent amb els infants i els joves és una cosa terrible. Ara fa poc l'actriu Kate Winslet, en recollir un premi, va demanar que ens tornin el nostre jovent, que aquestes tecnologies se l'estan apropiant. O sigui, arriba a aquest extrem, al nivell d'addicció, de desestructuració familiar, de confusió, de sexualització de la infantesa, de pèrdua d'atenció, d'incapacitat d'estudiar. L'efecte net que té tot això és terrible. Evidentment, aquestes tecnologies no han estat dissenyades per cap grup de savis altruistes que volguessin fer un bé a la joventut. Han estat dissenyades per companyies que volen profit econòmic a curt termini i que saben que com més enganxin, facin addictes als joves, i com més joves millor, perquè això ha sortit en documents de Facebook i d'altres, més tindran clients per tota la vida. Si, per exemple, Facebook té una iniciativa d'un metavers específicament adreçat a criatures. Ha sortit una sèrie de persones dient, sisplau, això a menors de 18 anys no ho feu, no? Perquè això els enganxes amb 12 anys, que en comptes d'estar en el món real se'n vagin cap allà, i que cada vegada que tenen un problema en el món real, una petita crisi existencial, una crisi de relació, que sí, que és molt normal quan estàs creixent, quan ets adolescent, cada vegada que tens una petita crisi, te'n vas a aquell món virtual i, per tant, desapareixes d'aquest món. Per tant, però el teu cos segueix estant aquí. Aleshores, totes aquestes empreses el que intenten és recollir, ampliar la seva massa de clients, fent-los el més addicte possible des de l'edat més tendra possible. Això, bàsicament, va contra l'esperit dels drets humans i va contra l'esperit de la dignitat humana. Però en el món tan accelerat i embogit que tenim, no hi ha cap instància que pugui ara mateix aturar això. Però s'hauria d'aturar.